Sí, molt content pel resultat i perquè també avui hem generat moltes ocasions i avui hem materialitzat moltes, podíem haver materialitzat més a la segona part, però crec que les dues parts hem controlat el partit, hem fet quasi bé el mateix partit que vam fer a l'Andratx i a Portmany, però avui amb molta més sort. Sí, perquè a més el Sóller és un equip molt perillós a la contra, els espais els interpreten molt bé i crec que hem detectat aquest problema tota la setmana, hem treballat amb això i sí que és veritat que hem estat clar dominador i també les ocasions generades és important materialitzar-les, però jo crec que avui podríem haver marcat més gols. Sí, en Gianluca, igual que en Juan Carlos, els dos estan fent un treball espectacular. Avui el Gianluca ha tingut sort cara a porteria, el Juan Carlos en tindrà, estic segur, i estem molt contents dels dos com els nostres atacants. Sí, en Fernando és un central, a nosaltres ens agrada incorporar gent a l'àrea i aprofitar els espais amb jugadors, diguem, indetectables i mantenir l'estructura dintre aquest tipus de moviments. No és fàcil, és complex i a més encara estem en una fase d'aprenentatge. Les victòries reforcen, està clar, però nosaltres aquesta setmana, el dia de l'Andratx, ja van marxar molt reforçats perquè estem fent coses molt interessants, els jugadors són conscients d'això, però és veritat que les victòries sempre senten millor que les derrotes. Sí, això seria sumar de 3 en 3 i poder obtenir una victòria ferrolense. Jo crec que seria una espenta molt gran i de veritat que aquest grup és capaç de fer-ho i tinc molta confiança de que ho farem.